El B Digital Global Congress, que tindrà lloc del 17 al 20 de maig al CaixaForum de Barcelona, tornarà a ser el centre de debat i l'intercanvi d'idees sobre la recerca, els avenços i l'aplicació de les tecnologies de la informació i la comunicació en els negocis, les administracions i la societat. En aquesta edició, el congrés està dedicat a la Internet del futur. El dia de la inauguració, el Dr. Michio Kaku, físic teòric, catedràtic de la Universitat de Nova York i expert en tendències de futur, ens explicarà com Internet revolucionarà la nostra vida quotidiana i sectors tan importants com el de la salut i la mobilitat, entre d'altres. Un altre convidat especial d'enguany serà el MIT, el Massachusetts Institute of Technology, que a través del seu Industrial Liaison Program ens oferirà un workshop en 3 sessions sobre els ecosistemes de la innovació. La nova generació d'eines mèdiques TIC, les possibilitats que ofereixen les xarxes socials de salut, la seguretat en cloud computing o les ciutats intel·ligents seran altres temàtiques destacades d'aquest congrés que s'oferiran a tots els assistents a través de convidats de prestigi, com ara Jesper Tegner, director de la Unitat de Medicina Computacional de la Linköping University, Jack Buffard, de la Fundació contra el Càncer I'm Too Young for This, Jim Ravis, de la Cloud Security Alliance, Per Blix, Direcció General de la Societat de la Informació, Comissió Europea, i Fabien Girardin, cofundador del Leaf Lab. En l'acte inaugural es donaran a conèixer els guanyadors del Premi B Digital a la innovació digital i el nou Premi Internacional Barcelona Smart City. Tot en un entorn professional i de coneixement que tan sols un congrés de prestigi i la història del B Digital Global Congress pot oferir. T'esperem al CaixaForum del 17 al 20 de maig al B Digital Global Congress.